Crec que l'essència de la botiga l'he portat sempre a dintre, perquè clar, aquesta botiga la va posar el meu avi el 1907, per tant ara acaba de fer 108 anys. El meu avi era d'una família benestant del Vendrell i volia ser músic. No li van deixar ser, llavors va optar per fer farmàcia, perquè tota la família venien de metges o farmacèutics. Però la farmàcia llavors va encaminar-se a la botànica i el 1907 va posar aquesta botiga. Quan va morir el meu avi, la va continuar la meva mare. I des de fa 25 anys que la mare és morta, doncs l'he continuat jo. Per mi, a la meva vida he tingut dues professions. La que porto dintre sempre ha sigut la música. I després, la botiga. Al principi, quan tenia 20 anys, la botiga sí que ja estava, i em feia certa, a veure, entre cometes, certa gràcia, però anava per la música. Jo llavors tocava l'orquestra al Liceu i per mi el món era la música. Però, de totes maneres, després he vist que amb els anys un es va tornant a integrar en les coses que són l'essència d'ell mateix. La meva mare era una gran botiguera i realment m'ho va inculcar molt. Total, que ara estic a la botiga. Ara, jo estic molt contenta de que tingui dues professions, perquè penso, això és una cosa que penso jo, naturalment, soc Piscis i potser sempre vaig per l'aigua, no toco terra. Però, de totes maneres, penso que les meves dues professions que he tingut a la meva vida es complementen, perquè per mi, la botiga, jo ajudo o procuro ajudar la gent de dolències del cos. Però jo penso que la música guareix l'ànima. I en quant a tema de barri, la meva botiga, esclar, és, diguem-ne, l'abuelita Iaié del carrer Elisabets, perquè estic tota rodejada de botigues, diguem-ne, fashion. Però s'ha integrat molt bé. La veritat és que s'ha integrat molt bé. Em trobo amb dues generacions diferents, perquè clar, jo ara he fet 70 anys i de quan jo en tenia 20, amb ara ha canviat total. Quan jo tenia 20 anys, aquí venia tota la gent del barri. Normalment sempre venia gent gran, la clientela no era la mateixa. Però, a veure, sempre, fins i tot ara, em venen pares amb nens petits que em diuen jo aquesta botiga la recordo de tota la vida. Quan jo era petit i baixàvem per aquí, sempre veníem a comprar regalèssia. I ara porten els seus fills perquè no coneixen la regalèssia. Ara coneixen tots les nubes, les gominoles. I llavors també tinc un altre sector, que són també pares joves, que aquests pares joves venen i diuen mira, jo tinc el nen, o el porten, mira, el meu nano està constipat, però no voldria arribar a donar-li antibiòtics. Llavors, a veure què podem fer, què li podem donar? Això m'halaga molt, perquè penso que semblava que era la meva botiga quedava una mica decadent i en canvi veig que no, veig que té molta vida, perquè la gent torna molt a la medicina natural. Ara, hem de ser molt professionals, perquè aquí poden venir persones amb dolències realment agudes i nosaltres tenim un camí, però aquest camí s'acaba i amb diverses branques. I llavors què passa? Que el que han de fer llavors és anar al metge. Igual com la gent ve a consultar, com jo crec que li venia a consultar al meu avi per sort va deixar moltes fórmules magistrals, diguem-ne, fetes. I jo les he continuades, naturalment. D'aquestes fórmules, les que es venen més en aquests moments
són, naturalment, les tranquil·litzants o les de l'insomni o, sobretot, les del refredat. Les del refredat, el que passa és que abans hi havia una època molt concreta, que era a l'hivern. Doncs tot l'estiu hi he estat venent les herbes del refredat o de la gola o per fer bafos. Però per què? Perquè a l'estiu el problema d'ara és els aires acondicionats, la persona que, com jo, tenim el punt flac en les cordes vocals. I després, les dels nervis ja no en parlem perquè, esclar, en l'època que estem vivint no hi ha ningú que pugui estar tranquil de tot perquè, encara que vulguis, no pots, és impossible. Aquestes són les que em venen a buscar ara i a totes les edats, perquè fins i tot els nens ara estan més nerviosos. Llavors als nens depèn de què no se'ls hi pot donar. Però jo de totes maneres els hi faig una mica de te rooibos, que no té teïna, i és molt, a veure, és una cosa que a totes les edats se'n pot prendre, amb una mica de flor de taronger. I amb això m'he donat compte que fins i tot aquests nens que són molt hiperactius, a la nit descansen molt millor i estan més relaxats. De totes maneres, la botiga és com a, per mi, jo soc molt, bueno, és com molt fantasiosa, però per mi hi tinc representacions de tot, perquè hi ha les fórmules de l'avi, el que va fer la meva mare, hi va introduir, i del meu pare també hi tinc dos petites vidrieres. El meu pare era vitraller. A les vidrieres del monestir de Poblet les va reconstruir totes el meu pare. I fins i tot aquí a Barcelona, el rosetó, que és preciós, de l'església del Pi, també la va fer el meu pare. Però clar, com que en casa de Herrero, cuchara de palo, doncs aquí només tenim unes petites mostres que eren, però que no són res. La botiga està igual com la va posar el meu avi fa 108 anys. El mobiliari, tot és el mateix, tot. Aquesta balança, per exemple, té 108 anys i encara serveix, i encara funciona. I jo estic pesant sempre amb aquesta balança. Qüestió que les d'ara, des de luego, impossible que puguin durar 108 anys.